Replicants, amb Mariona Borrull. Us donem la benvinguda a Replicants, videopodcast de gèneres fantàstics de 3CAT. Des de sempre, la humanitat ha mirat l'espai exterior amb una barreja entre curiositat, por, desig, cosa que és tan certa com gairebé un clitxé. I tanmateix, avui ens servirà per parlar d'una de les sèries més icòniques de la ciència-ficció contemporània. Parlem, esclar, d'aquesta saga que ens ha ensenyat que a l'espai ningú et pot sentir cridar i que el monstre sempre és interior. Parlem d'Alien. Entre la filosofia existencialista, l'horror sobrenatural, l'acció bèl·lica i les mares d'ànima guerrillera, aquesta sèrie ens servirà per parlar amb també tres veus que jo crec que ens poden donar un debat força interessant. A la meva dreta tenim a Marina Martínez. Ella és investigadora i doctora en ciències planetàries, ho estic llegint perquè és un títol realment molt llarg, geòloga, màster en astrofísica, física de partícules i cosmologia. I atenció, Marina, has estat seleccionada pel projecte Hipàtia 2. Uau! Sí. Què tal? Bueno, molt emocionada per això. Sí, serà un projecte superinteressant. És fort, eh? És una missió anàloga a Mart, pels qui no sabeu què és. Ella és una experta en l'espai. També tenim a Jordi Figueres, guionista, cofundador de l'empresa de jocs Trencadaus. Com estàs, Jordi? Molt bé, molt emocionat d'estar aquí parlant d'aquesta saga. Molt. Que és històrica i, bueno, ara en parlarem més. Ara en parlem més. I Violeta Kovacic. Ella és crítica de cine, doctora en comunicació i professora a l'ESCAC i a la Pompeu Fabra. A més, programes al DA, el Festival DA, i el Festival de Mannheim-Heidelberg. Oi que sí? Ho hem dit bé? Val. Així és. Violeta, tu em vas ensenyar com de guai era la saga d'Alien quan jo estudiava encara a la Pompeu. Me'n recordo. Me'n recordo i per això em fa especial il·lusió estar avui aquí i al teu costat, justament. Doncs mira, et tiro tu mateixa la primera pregunta. Em sembla bé. Totes les sagues tenen un monstre i aquest monstre parla d'alguna por que és eminentment humana. Quina és la por que representa el bitxo d'Alien? Jo crec que d'entrada potser el títol, no?, que tenim aquí al darrere ens suggereix alguna cosa, que és aquesta idea una mica del monstre interior, però jo diria també, una mica la por a allò desconegut i la por una mica, podríem dir, als altres, no? I els altres, a la saga d'Alien, representats com a molts altres diferents, no? Com els altres humans que estan en una nau espacial, per exemple, amb nosaltres, els altres també, per exemple, no?, com la intel·ligència artificial, que ja s'apunta a Alien, i que, també ho veiem com una mena de cosa estrany i a desconfiar, i, evidentment, també l'altre, el gran altre, no?, que és aquest alienígena que, a més, comença, no?, com una amenaça externa, però que, en el fons, en certa manera, ens fa por, un tema fonamental, podríem dir, dins del que és de la història de la humanitat, i especialment, jo diria, en el segle XX, que té a veure justament amb la por, per exemple, a la infecció. Hi ha una part, diríem, d'infecció en Alien, i això forma part, no?, d'una por moderna per la humanitat. Uau, jo crec que s'han obert moltes portes, no sé si esteu d'acord? Sí, de fet, ara que ho has dit, això de la infecció o de quan una cosa és massa petita i no la pots veure, per exemple, jo crec que això espanta moltíssim, no?, perquè és el desconegut, però és que a sobres no el veus. Llavors, sí que hi ha una de les pel·lícules d'Alien que s'infecta a través de l'aire, no?, una partícula que es posa dintre del cos humà, que això recorda una mica la pandèmia, no?, tots estem aquí. Però vull dir que, clar, aquí ja et genera una por extra, jo crec, que és aquest no veure-ho, invisible. Sí, no? Potser això és Alien Covenant, no?, la que dius, crec. Sí. I és recuperar, perquè això és que crec que es perd des de la primera. Quan has dit quina por representa, crec que és una mica el que diu la Violeta, que és el fet aquest d'allò que no podem comprendre. Perquè ara ens oblidem, ara l'Alien és una icona cultural, però en aquell moment tu veies la pel·lícula, o el primer cop que ho veus i no saps què és, i és, però què és esto? Què és això? No? I jo crec que això és... I la manera que té el seu cicle vital
tot va en aquesta línia de com funciona això. I és un dels misteris que et manté enganxat a la saga, que és com funciona, no? I el que et va intentant respondre, no? I hi ha respostes més encertades i d'altres. No, faltaria més. De fet, crec que parla molt bé justament del moment en què surt Alien. Alien té un èxit brutal, la segona d'Alien també. Per què creieu que s'han arribat a convertir en un mite per aquest anar descobrint, per exemple? Home, jo crec que narrativament, sobretot la primera i la segona, tot i que són productes absolutament diferents, són narratives completament diferents i aposten per coses diferents, el que tenen en comú és que narrativament són dues bones històries molt ben explicades i sobretot són capaços de crear el món, no des de... Això és molt millor, la primera crec que fa molt més bona feina això que no la segona, però normalment creen el món sense explicar-te gaire sobre aquest món. És a dir, deixen que tu, com a espectador, les preguntes et portin a començar a crear aquest món. I jo crec que per això és un món molt ric, el d'Alien, en aquest sentit. Sí, jo crec que l'èxit d'Alien ve de la primera i la segona pel·lícula. Saps què et vull dir? Perquè l'altre és anar tirant, saps? Però sí, la primera i la segona són brutalíssimes. Sí, jo a l'aspecte narratiu que dius tu li sumaria un altre aspecte que és el que podríem anomenar l'aspecte iconogràfic. No? Hi ha Alien genera tota una iconografia i a més en tots els sentits. No? En el sentit una mica podríem dir claríssimament del monstre, no? Amb totes les seves derivades, no? Quan és més petit, més gran, quan és tal qual, però vull dir, tot iconogràficament és brutal. Però després, ja en parlarem jo suposo més endavant, a nivell iconogràfic jo diria que sobretot, per exemple, a l'hora de construir aquesta figura de l'heroïna que és la Tinent Ripley. No? I en un moment també de la història del cine dels anys 70, no? En què venim, per exemple, de pel·lícules de terror que ja han treballat, per exemple, no? Figures com no? En l'àmbit del terror, la de la Final Girl, no? En pel·lícules com Halloween, La matanza de Texas, etc. No? I que aquí jo crec que Alien proposa una altra cosa. Sí. És a dir, Ripley serà també una supervivent, però serà una supervivent diferent i sobretot iconogràficament. No? Sigourney Weaver ja no és una girl, ja no és una nena, sinó que és tota una dona. No? I crec que el poder això iconogràfic d'Alien és impressionant. No? Sí, només tornant amb tot aquest cine de terror dels 70, els slashers i això, no? És Alien, vull dir que tenen molt de punt de... Alien es pot llegir com un slasher dels 70. Sí, però té aquest gir, per exemple, de que tots aquests slashers dels 70 hi ha com aquesta demonificació de la sexualitat, sempre té a veure amb un despertar sexual, coses així, no? I per això al final la protagonista sempre és la Final Girl, no? Però en canvi a Alien la sexualitat prové del monstre, és com molt estrany, no? Que hi ha aquella escena final que és l'únic moment en què li veus quan ella l'està mirant, no? Està mirant-lo a través de la finestra, de l'armari, i el mira i nosaltres és el primer moment que com a espectadors podem veure el monstre i estem igual de fascinats i és com el moment més sexual de la pel·lícula, no? Però Ripley en aquest sentit està zero sexualitzada. De fet, crec que hi havia una escena que van eliminar que tenia com un rifirrafe amb el Dallas, però gràcies a Déu la van treure. Bueno, sapigueu que acabeu de desenvolupar un munt de respostes superinteressants i una va dir que Alien era la Paula Spanarola, vull dir. Sí, total, Però això és la 2. Aquesta és la 2. Aliens és una mica més això, no? Perquè està molt bé la segona, però desmitifica molt el monstre, el converteix en uns insectes. Amb un bitxo, no? I clar, si no fos pel viatge narratiu que et genera la pel·lícula i les emocions i tot, que en aquest sentit no et deixa respirar, però quan t'hi pares a pensar dius, ai, ara ja no em fa por perquè és un bitxo. És molt fort. Alien, com a saga, ha tret a creadors del tamany de Giger, Moebius, Ridley Scott, James Cameron, David Fincher, és a dir, ments realment creatives i amb universos molt propis. Què creieu que té tan d'atractiva, no? La saga que treu aquest planter de bona gent? Sí que tots aquests noms que has dit són homes, Val. que això ja m'ha cridat l'atenció. Llavors, crec que el guai és que aquests homes potser van anar cap a figura femenina, no? D'heroi, d'heroïna. I m'agrada molt a mi el personatge de la Ripley, per mi és ella. Per mi és ella la que dona aquest poder, aquest enganxe, això que jo dic, quina gran pel·lícula. Primer fa paperàs i segon que m'agrada molt com es manté freda, com no reacciona així fort davant de les coses, és supercoherent, és una dona que t'inspira.
Sí, total. Bueno, per mi és la meva referent bilèsbica per excel·lència. Sigourney Weaver, un petonet si ens escoltes. És que jo crec que has definit el que és un personatge en 3 dimensions, no? Que és el que molt sovint quan s'escriuen papers per femenins no es té en compte. Clar. Hi ha com una mena d'imatge del que ha de ser la feminitat en el Exacte. cinema i totes les feines girls que comentava la Violeta, no? Sempre tenen un punt de naïf o de... Però és que a sobre, si us hi fixeu, els altres personatges femenins de la saga són aquest estereotip. Sí, la Lambert és saps? La Lambert és una histèrica plorant al primer minut. Saps? L'altra, inclús la Winona Ryder, quan fa de robot, inclús és molt més emocional que ella, saps? Vull dir, és com... Jo no sé si ho fan per fer un contrast en què encara la fan amb ella més així, o no sé. Jo us vaig a llançar una idea. Jo crec que la Ripley és tan interessant perquè és capaç de desobeir ordres. No ho sé. No estic tan d'acord, Sí. Aviam? Sí, no crec que el seu element sigui que és un Ja. anarquista. Crec que el seu element és que té molt de sentit comú. Sí, exacte. I no només sentit comú, sinó que en certa manera, diguem, en la primera desobeeix ordres, però justament perquè el que està intentant fer és preservar les normes. Clar, És a dir, són els altres els que es volen sentar les normes i ella, ella en la que certa no. manera, és la que es vol mantenir. Sí, jo crec que és això. I és una mica, no?, que els protocols científics estan per alguna cosa. Sí. És lo fascinant de la primera, que després ja les altres ho perden una mica, però és com... et creus molt aquell món perquè hi ha uns protocols, com el protocol de quarantena, per exemple. No? Bueno, i a mi la Ripley em va enamorant a l'escena en què ella, o sigui, en què arriba a la primera pel·lícula ja, que arriba el noi amb el bitxo al cap, No el deixa entrar. i no el deixa entrar. Clar, I ella es manté, negatiu, no? Vull dir que ja em podeu dir, ja em podeu suplicar, ja em podeu explicar, però el protocol és el protocol i és no. I després és l'Ash, no?, que obre la comporta, però vull dir, ella es manté. Sí, que podria semblar que és lo típic de les pel·lis de... La majoria de pel·lis de terror ja no fan por perquè els personatges prenen decisions estúpides, que tu penses, l'únic que havies de fer era no obrir aquella porta. I aquí, en aquesta pel·lícula, l'única decisió realment estúpida és la de l'Ash, però clar, té un Té pes. també la seva raó de Està ser. superjustificat, Per què? està Sí, motivat. sí. No són estúpids, Sí. aquells personatges. I Ripley és la menys estúpida. Jo deixeu-me contestar un moment la pregunta que havies fet sobre per què atreu també Alien a tots aquests personatges, girant-la una miqueta en el sentit de dir no és només perquè Alien atrau a gent com Geyer, a Ridley Scott, Moebius, Fincher, Cameron, etc., sinó que crec que Alien, a més, ja fa una cosa que és la saga, diguem, agafa el millor de cadascun d'aquestes ments, no? Podríem dir, no? Des de la creació dels monstres, per exemple, no? En el cas de Ridley Scott, la capacitat aquesta, no?, de crear de manera tan clara un univers, en el fons, no? Blade Runner també, diguem, el bo de Blade Runner és aquesta capacitat de creació d'un univers, però fins i tot, per exemple, no? En el cas de Cameron, per exemple, que està molt lluny de ser el meu director preferit, però realment, en certa manera, és interessant com expandeix l'univers d'Alien portant-ho al seu terreny, que és el del cinema d'acció, no? Inclús, per exemple, no? Fincher, que jo crec que potser és, com a director, únicament si pensem en això, és el millor. És veritat, dic, pensant una mica en capacitats a l'hora de posar en escena, etc. I, per exemple, sí que té moments, la tercera, que evidentment és molt més fluixa que les altres dues, però té moments, justament, de poder visual espectaculars, no? Sí. El tercer acte és pur Shakespeare, vull dir... Bueno, i no només això, sinó que, a més, jo crec que és la tercera part una mica també transforma, no?, la figura justament de Ripley en una altra cosa, que és Juana de Arco, no? És claríssimament, no és veritat, és cremada ella mateixa, no?, cremada a la foguera, i a part d'aquesta... No? Si recordeu una mica Joana d'Arc com aquesta figura, no?, que aquesta dona que conviu amb homes també en la batalla, també en la política, també en tot, és el que fa Ripley en certa manera. No és gratuït que la tercera sigui l'única dona, no? I en el context, per exemple, de la religió també, no? Com el cas de Joana d'Arc, i aquesta cosa de primer la desitgen, però en certa manera després la reconeixen, no?, com aquesta figura seva, no? Total. Aleshores, bueno, em crida l'atenció i crec que és una cosa molt xula de la saga com ha sapigut, en certa manera, amb un intangible, que cada
cadascuna d'aquestes veus s'hagi pogut expressar i aportar, no?, del millor que sabia, no? Definitivament. I a més, dèiem això, en un món que té les regles tan clares i tan preestablertes, a mi m'agradaria sortir un moment de la narrativa i fer un passet enrere cap al que és la ciència, darrere la ficció, perquè ja que tenim a Marina aquí a la taula que parla justament de l'espai, per preguntar-te, escolta'm una cosa, els protocols a l'espai són realment tan rígids? És a dir, es prepara a la gent que viatja a l'espai per tenir, doncs això, situacions de contagi com els que surten a Alien? Ja, no ho sé perquè no he anat a l'espai. Encara no. Encara no? Però jo sospito que sí, Sí, ha de ser superrígid perquè ja és rígid amb una roca. Imagina't si és amb humans. Si amb roques els protocols són molt rígids i es necessita 30.000 papers Clar. I proves de tot. El risc és molt elevat, no? Clar, Vull dir, home, és que qualsevol mínim error de càlcul, igual que... tant. No? Això ha passat amb alguna de les sondes que han enviat a Mart. Sí. S'han equivocat en alguna Amb mesura i pum, home, és una ja de diners. milions i milions. I portar vides humanes a fora clar, és és que increïblement no pots car. equivocar-te. No pots equivocar-te. No pots. I pels tràngols mentals que passen a les pel·lícules també es prepara la gent? Suposo que sí. Val. Home, és que t'has de preparar, no? Perquè Home, ja, clar, no? Un element és psicològic. heavy, sí. Que Jo crec fort. que sí, que t'has de... Val, d'acord. Igualment, Alien, parlem una saga que va sobre gent que marxa fora de casa seva a colonitzar l'espai exterior. Podem parlar d'Alien com una saga contra, o una advertència contra l'ambició desmesurada del colonialisme? O sigui que és cert que jo, remirant-la, i de vegades penses que són anticuriositat, aquesta gent, que volen que... Perquè no, és com que totes les pel·lícules hi ha un element de curiositat i la curiositat sempre té la mateixa recompensa, que és la mort, no? És que hi ha... Ui, què és allò? Doncs és un monstre, és el pitjor monstre que et podies imaginar, no? És com hi ha un moment que dius, però per què anem a explorar l'espai si hem de trobar aquestes coses, no? D'acord. Aviam, jo crec que sí que és veritat que justament aquesta saga, el tema de la curiositat i el tema del voler saber, no? O sigui, aquest afany de coneixement i d'anar al desconegut i averiguar, no és tant el motiu, sinó que el motiu és més comercial, no? És més que van a empreses privades a extreure minerals o el que sigui, no? I que en realitat ells són treballadors, ells no són astronautes exploradors que els hi apassiona l'espai. No, vull dir, realment tu veus gent que està currant, perquè clar, ells s'imaginen 2200, no sé quin any, i això ho normalitzen. Però realment tu no veus aquest punt de... Si jo anés a l'espai, no seria gens per fer diners, seria com, saps? Com... Pel coneixement. Exacte, pel coneixement, exacte. I això no es veu a la pel·lícula. El que mostra la pel·lícula és el capitalisme, mostra l'estupidesa humana i com ens... o sigui, a mi en molts punts, vull dir, la Ripley és la que ho posa més de manifest, que a vegades diu, a vegades inclús compara i diu no sé quina raça és més estúpida. Clar, si Alien o... Sí, perquè ens estem matant aquí per una porció de diners, saps? Vull dir que realment és aquesta la crítica, jo crec. I a part que els personatges que trobem en aquest espai, que estan explorant tot això, molts d'ells no són científics. Ja no. Hi ha un, que és el científic, però els altres... Exacte, o soldats, o inclús després, quan trobem aquesta mena de comunitat, que està com... Els colonialistes, que de fet, sí, a la segona són els colonialistes, no els que estan al planeta. Sí, de fet, van a rescatar aquesta colònia que s'ha establert allà. Que han perdut senyal. Sí. Han perdut la senyal perquè Weyland Yutani, la corporació, no ha volgut que arribés. Exacte. Que és molt fort, però realment te n'adones que si aquesta gent mor és perquè estan intentant traslladar, primer, a les originals, una arma química, biològica d'alguna manera, que és l'Alien. No sé si l'Alien podria ser una metàfora de la bomba atòmica pels anys que va ser. És una arma molt més personalitzada, no? Perquè no mata massivament, ve a per tu concretament. No? Hi ha un moment que és com... No sabem què voldran fer, ni ells saben què volen fer amb aquest... Sí, simplement... Aquest d'aquí. Com simplement en traurem un partit d'això, saps? Sí. És la mentalitat, el que deia la Marina, no? Una mica aquesta mentalitat retorçada de aquí hi ha diners. Com que hi ha diners aquí? Exacte. I l'altre, no, aquí hi ha mort, això és només mort. I els altres, no, sabem fer-ne diners, això.
realment te n'adones que això, als originals hi havia aquest component com d'arma de destrucció massiva dirigida d'alguna manera, però a les noves pel·lícules sí que és veritat que l'ambició és de pur coneixement. És a dir, tant a Prometheus com a Covenant. Sí, però, ostres, hi ha una de les pel·lícules que surt un geòleg i més burro no pot ser. No. El geòleg sigui el Que jo em vaig quedar com... El geòleg sigui el despert i que el biòleg sigui el que veu una criatura i s'acosta a tocar-la, per l'amor de Déu. És que és tan fort, allò. Jo estava, sota el sofà, Aquell saps? és el moment que treus l'àudio. Però és que a sobre es diu el geòleg. No, però si jo no m'interessen les vides passades, no sé com ho diu. I dius, però si estudies fòssils també. Vull dir, què no són importa veure els coses fòssils? mortes i Sí, però si els fòssils són coses mortes del passat, vull dir... Però És molt absurd aquell moment. em quedo igualment amb la idea que la ciència no serveix per esquivar un monstre que vol acabar amb tu i que realment tot el pitjor, el realment greu, passa encara que tu siguis el més expert en Però això és molt també d'un cert cine mainstream, etc. Aquesta idea no, de la ciència, el coneixement, etc. no et salvarà, en canvi, ser o més pur, o més creient, o més fort, o més el que sigui. No? Que per això em fa tanta gràcia la segona, no? Perquè la segona hi ha aquesta cosa, m'encanta el moment en què hi ha un dels soldats no? que parla en plan de jo, no sé, i saps, amb la seva pistola, aquí estic jo, saps, el macho, no? Sí, I al final hi ha un moment en què està en un raconet en plan de jo no penso en allà. Exacte. I m'agrada moltíssim, una mica, diguem, pel tema també, jo crec que un dels temes de fons, ja que parlàvem de la importància que té Ripley en la saga, que és finalment també en termes de construcció de feminitat i de masculinitat, i per això la segona també jo crec que és tan interessant, perquè de cop apareix tot aquest univers de la masculinitat, no? Canviem no? La roba interior blanca de Ripley per aquella roba interior verda que tenen els soldats, no? Vull dir, tot això canvi d'univers, però sobretot jo crec que evidencia el fet de que Ripley també és superpoderosa com a icona, entre d'altres coses perquè arriba per donar-li la volta una mica, diguem, a una concepció canònica de la feminitat i que bordeja molt una certa masculinitat de manera molt clara, no? A partir de la musculació, no? Això, si us interessa el tema, hi ha una sèrie, no? Hi ha un llibre sobretot d'una autora que és Yvonne Tasker, que té un llibre que es diu Spectacular Bodies, no? Cossos espectaculars, que analitza tot el cinema dels anys, per exemple, dels anys 80 i 90, se centra més ella, no? En què parla justament no? De tots aquests personatges del cinema d'acció que de cop apareixien ja de manera musculada, que entroncava, diguem, amb una tendència als Estats Units en què cada cop hi havia un auge més gran en la població de dones, diguem, de treballar al bodybuilding, al culturisme, no? I ella parla una mica de com aquestes figures que van ser molt criticades perquè es deia, bueno, ara a sobres no, les heroïnes ja no poden ser femenines sinó que han de ser masculines. I ell el que deia és, alerta, en el fons no deixen la feminitat, sinó que li sumen una capa de masculinitat, amb la qual es genera una... Bueno, es trenquen una mica, no? Un cert, podríem dir, entre cometes, un cert binarisme, no? I em sembla super interessant. En aquest sentit, perdó, és una mica llarg que li estic explicant. No. En aquest sentit, una de les coses que es destaca, per exemple, de Ripley és aquell moment, no, al final de la primera, no, que es treu la roba per l'última lluita de Ripley contra l'Alien, és amb aquella vestimenta tan icònica que són les calcetes blanques, no, i la samarreta també blanca, no? Aleshores, de tirants, que en el fons el que fa és ressaltar la idea del cos, no? I el que diu Yvonne Tasker, no, és aquesta idea una mica de que el cos, no, de les dones, especialment, per exemple, pensant en l'Slasher, havia estat sempre penetrable, no? I de fet Alien també tracta una mica de la qüestió de la penetrabilitat, no? Sí. I com, diguem, el cos de Ripley és impenetrable a partir de la seva musculatura. És a dir, aquesta idea de que l'heroi d'acció musculat, la seva armadura, són els seus músculs. Aleshores, una mica com Ripley és de les primeres no? Heroïnes del cinema de gènere, podríem dir, no? Que ja construeix aquesta idea una mica no? de figura heroica. No? I d'aquí a sang als llavis, hi ha dos passos. Sí, però bueno, és tota una línia no? que va per aquí, que també em sembla molt interessant i que, de fet, jo crec que és interessant també, això que deies, no? Una escena... No, el flirteig que ella podia tenir i que en el fons de nou no, la definia en termes de gènere, de sexualitat, etc, desapareix. No? I jo crec que això és una cosa, diguem, que la saga, potser inconscientment o no ho sé, en el fons té present, no? Quin tipus de mirada de gènere no? està transmetent. Esteu d'acord
Per començar? Sí, totalment d'acord. I és això el que em va agradar tant d'aquesta saga, que el personatge femení no està sexualitzat, no se li intenta vendre el cos i aquestes coses, no?, que estàs fartíssima de veure. I en canvi, una pel·li del 79 ja et trenca amb això i, jolín, doncs... I tanmateix, el que dèiem... Que després no s'ha fet. Les pel·lis actuals et foten a la tia ja cosificada. Sí. Sí. El que dèiem fora de micro, que tanmateix sembla com que el sistema de les naus no està preparat per acollir una dona marina. Tu ho deies, no recordo en quina màquina et vas fixar. Sí, perquè, jolín, és que això va ser com... A més, la màquina ho especifica. Esta máquina está solo configurada para trabajar con male bodies. Sí. Explica'ns-ho, sisplau. Perquè això és aquest operatori, aquesta màquina automatitzada, que tu vas allà i et fa una operació automàtica, no?, que tenen allà per si de casa a la nau. Quina pel·li era aquesta? Prometheus. Prometeu, sí. Que és una altra de les actrius, no és la Ripley. Sí. És la... Que clar, està gestant un alien i ella va corrent allà a treure-se'l i posa cesària i no troba, i no hi ha. I jo, vinga, això seria tal qual que passaria. Sí. Seria tal qual que passaria, perquè tot, tenen investigacions, medicina, tot està basat en cossos masculins. Llavors ella, per poder fer una cesària, de posar sacar, com ho posa? No sé què, de l'abdomen. Sí, sacar cuerpo extraño de l'abdomen, no? Cirugía de penetración, no sé què... I ha de posar ella els passos, Això sí, saps? Això sí, Cesària no. ara ja ho fa. És Alien una saga, per tant, eminentment masculina? I què podem aprendre de la masculinitat o de les masculinitats d'Alien? Jo crec que seguint amb el que deia Violeta, precisament Alien... ja s'ha parlat molt del paper de Ripley i tot això. Jo no dic que no valgui la pena, però vull dir que hi ha un moment que ja és com... que és un dels grans personatges femenins, etc. no? Més que res perquè és un personatge tridimensional, jo crec que repetim. Però jo crec que la saga sí que fa un esforç molt conscient de trencar totes aquestes figures masculines, amb el mateix el que deia la Violeta també dels militars, no? És com els destrossa fins i tot, no? I els únics militars que mantenen el cap fred és la Vázquez, no? És precisament... La millor, per cert. És la millor, vull dir, és un dels millors personatges més mítics i més estimats per tothom, no? Vull dir, i ho fan consistentment a totes les pel·lícules, perquè la tercera també... O sigui, tots els homes que hi ha allà són despreciables. Vull dir, a més ho reconeix, són violadors i no sé què, i la intenten violar, intenten mil coses i no hi ha ningú que valgui la pena. Sí. I l'Alien per això els va matar. És com, hi ha aquest element com de no valeu la pena, no valeu la pena. Anem a purgar. És ben curiós, sí, perquè és això. Tots els personatges masculins no valen res, són estúpids, són... Sí, només n'hi ha com 2 o 3 que pots així com... Amb Violeta abans discutíem perquè no sabíem si l'Alien era mascle, femella o una espècie com d'intermig. Sí, o que no té gènere pròpiament. Jo hi ha una cosa que a mi em fascina, que és justament la idea, la frase que diu Ripley en un moment donat quan diu jo porto la seva criatura, no? Que dius, la criatura de què en termes genèrics, no? Que la resposta pot ser sense gènere, la resposta pot ser també, diguem, que porta la criatura, perquè sí que és veritat que hi ha un moment, no?, que s'entén o es parla, diguem, de l'alien en termes de mare, no? De fet, hi ha la reina alien com sí, o com a mínim s'entén, no?, una dimensió, diguem, femenina, el qual em sembla, de qualsevol de les maneres, és transgressor. I això em sembla, diguem, també interessant, no? A mi m'hagués agradat que l'alien no hagués tingut gènere, o crec que hagués estat molt millor, perquè, o sigui, ja deixes de trencar amb això, perquè si no al final el que fas és perpetuar també el binarisme al final. Estàs dient que un alien ha de tenir gènere. Quan tu no tens ni idea de quin tipus de vida i si hi ha gèneres. Sí, sí. Vull dir que el gènere és una construcció realment, sí, saps? Ens hem basat en la reproducció per fer un sistema cultural. Llavors, jo penso que segurament si ens trobéssim un alien no tindries ni idea de quin gènere hi ha. És el que és el màgic de la primera, que no ho saps. Clar, exacte. A la primera és un bitxo i punto, no? I a la segona ja veus que és una... Ja, quan el comencen a humanitzar, no? Sí. Ja per mi perd això. Igualment, he de dir que a mi, o sigui,
a mi em predomina una mica la idea de que realment no tenen gènere, però igualment em fa molta gràcia que pugui ser, diguem, un alien femení en el moment en què Ripley diu allò de porto la seva criatura dins, no? Perquè em fa molta gràcia, diguem, que qui hagi fecundat a Ripley, no? Sigui una altra espècie, o sigui, d'una altra espècie i de gènere femení, no? Aleshores, una lesbiana una lesbiana intergalàctica ha fecundat a Ripley, no? Genera, diguem, no deixa de ser, bueno, diferent, no? A certs estereotips que veiem en el cinema. Però estic d'acord amb tu en que, en certa manera, no? Igual, no? Que hi ha com certa tendència en el cinema, per exemple, no? Quan es fan personatges que són animals, no? A inclús a sexualitzar-los, no? I a humanitzar-los. En les pel·lícules o en els contes infantils, no? Aquesta mena d'etnocentrisme, tot ha de ser com nosaltres. Que a veure, també s'entén, A nivell cultural, que costa molt imaginar o pensar com és una vida alienígena. Vull dir que si tu la imaginació només és amb lo conegut. Clar. No, és que tot està basat en el que tu coneixes. Clar, tu no pots imaginar una cosa que no has vist. Clar, però el bo de la primera és que et deixa les preguntes a l'aire. O sigui, una cosa és quan després tu intentes reconstruir allò i intentes omplir aquells buits, que jo crec que és un dels problemes de la segona. Per mi, per màgia Alien a partir de la segona, perquè ja t'expliquen. Són insectes, hi ha una reina, hi ha un no sé què. I t'explica els orígens de Ripley, també, no? Exacte. Tenir una filla... És molt més interessant aquell buit que tu et deixa com a espectador crear aquell món, saps? Vull dir, i anar creant això. I jo crec que és molt difícil, estic d'acord, és molt difícil imaginar-te alguna que no has vist, però sí que crec que la imaginació, i crec que Alien és una gran mostra d'això, perquè ningú, ara és una icona, però tu allò quan ho veies el primer cop no sabies què era. Sí. Estaves tot el rato, què és aquest bitxo? No he vist mai res així. Jo crec que no podem imaginar coses que no poden existir. La limitació del cervell és aquesta. Però podem imaginar coses que no hem vist mai, com Alien, per exemple. I aquí una mica és una idea d'Úrsula K. Le Guin, per exemple, no? L'autora de literatura fantàstica, no? Que ho relaciona justament amb una perspectiva, podríem dir, no? Feminista, o transfeminista, si voleu, perquè què planteja ella? Diu, bueno, el fantàstic, com que ens permet imaginar mons possibles, en el fons podem construir discursos transformadors, no? Respecte a la societat. Violeta, tu vas començar a parlar d'Alien com a metàfora o com a simbologia, una miqueta com de la maternitat, és així? Sí, d'entrada jo ho faig, però hi ha gent que ho ha fet abans que jo. En aquest sentit, deixeu-me citar un altre llibre, perdó, que porto aquí a la biblioteca, que és un llibre de Barbara Creed, que si no m'equivoco es titula alguna cosa així com lo monstruós i lo femení, no? En què analitza diferents pel·lícules de cinema de terror, i Barbara Creed estableix aquesta vinculació entre Alien i la maternitat. A mi m'agrada molt, i segurament la vaig projectar a classe, l'escena d'apertura de la primera pel·lícula de la saga d'Alien, aquest recorregut pels passadissos, que el que ens mostra és com una mena d'organisme viu, la nau és un organisme viu, que a més es diu Mare, i que arribem a un moment on el que fan els astronautes que estan allà dins és despertar o néixer un altre cop, podríem dir, no? I constantment s'estan establint aquests símils, no? Jo diria que una cosa que sí que m'agradaria matitzar és una mica la diferència, podríem dir, entre maternitat i gestació. Perquè crec que la saga també va molt en aquest sentit. Hi ha una cosa de gestar, l'alien es gesta dins, que no té res a veure, podríem dir, amb la maternitat. I després, per exemple, el que comentàveu ara, aquesta idea de Ripley com a mare, crec que sí que és molt interessant, per exemple, en la primera part, com Ripley no és res quasi, diguem, no té un passat, que això m'agrada molt perquè també té a veure molt amb com s'ha construït una certa figura de l'heroi masculí, aquest heroi que apareixia al mig del no-res, molt Clint Eastwood, la fuga d'Alcatraz. Un heroi en present, no? Sí, exacte. El que importa és el que fa en el present, i l'acció i el fer, i no, diguem, tot aquest background que poden tenir. I en canvi he de dir que justament li afegeixen a Ripley li han de posar un passat, a la segona, i sí, com a mare, evidentment, diguem, ja afegint també inclús la figura de la nena, però aquesta qüestió de la gestació, perquè en el fons del cos, és molt interessant justament com l'està treballant Alien des de la figura justament dels humans que gesten a l'Alien, però també de la pròpia nau, entesa com un cos orgànic, quasi podríem dir. Esteu d'acord? Vull dir, ho veieu? Jo tinc dos apunts aquí. Un, o potser només un, perquè després ja tractarem l'altre. No, però jo, per exemple, la Ripley la veia com quasi bé, com molt robòtica, o com molt una persona
pues, potser això, no? Pocs atributs femenins, com si diguéssim, però llavors jo veia com que li posaven a la primera pel·lícula un gat i a la segona pel·lícula una nena per mostrar una part més humana. I més femenina. I més femenina, perquè si no, no hi havia, saps? Llavors jo ho veia una mica com, bueno, li estan ficant una mica l'amor pel gat, que sembla que li importa més el gat que la resta de les tripulants, quasi bé. Jo ho entenc, Jo també. I després està l'altra, a la segona, que és com o sigui, realment la seva filla ja l'ha perduda perquè es va morir quan ella estava als 57 anys aquests a l'espai. I ja quan torna a terra ja la filla ja es va morir. I després li surt la nena també com si ella, com la seva filla, però jo ho veia com si li intentessin mostrar una part més més femenina, que potser li estava mancant, però no ho sé. Però és que intenten generar empatia, no? Ho fan com per generar empatia, però realment està com molt... A la segona està una mica forçat, tot l'element aquest. Sí, no ho veia com maternitat, tampoc, saps? No, és diferent a la gestació que diu Violeta. Jo no sé si hi ha una cosa com de body horror, de sentir que t'està creixent un alien a dins. Bueno, hi ha com una fascinació, que no diré infantil, però de tots els processos interns aquests. No, la primera pel·lícula, tot el procés vital de l'alien sembla com la fascinació d'algú per al tema de la gestació, no? Vale, ha entrat algú dintre d'un cos, ha deixat algú allà, aquella cosa creix i et surt i et trenca la vida, no? I després comença a menjar el seu entorn, no? Vull dir... Com es porta això? Jordi està a punt de ser pare. Com es porta això? Doncs ho porta així, no sé si ho veus, com ho porta. La meva dona, la Susana, sempre ho diu, és que és un alien, saps? Vull dir... Sí, això sí que hi ha una cosa que jo sí que crec que igualment tampoc la saga no és que abordi molt, no? Però aquesta idea una mica, no? De que el que està creixent és teu, però a la vegada és un altre, no? Aleshores, això sí que seria la gestació. Exacte, no? I per això tornem una mica, diguem, a la por a l'altre, no? La por a l'altre estigui dins nostre, sigui un virus, sigui allò que ve desconegut de fora, no? Sí, però a veure, també és que hem de tenir una mica més de consciència de que el nostre cos no és un, sinó que estem poblats de microbis, bactèries, virus, i que gràcies a ells vivim. Llavors potser també és una mica canviar aquesta por a tot el que et penses que és diferent i dir, és que tot és el mateix. És vida, no? Vull dir, no sé, perquè sí que és veritat que les pel·lícules estan molt direccionades a destruir el que és diferent, saps? I la segona, la Ripley, va al planeta amb la idea de matar, no? Vull dir que... Sí, és més com una qüestió psicològica, no? Però al final no deixa de ser l'extermini d'una espècie. D'una altra espècie, no? sí. Però al final el que fa molt bé la primera és que podrien haver fet que l'alien naixés en Lambert, en l'altre personatge femení, però crec que és molt important que sigui masculí, que sigui un home. Sí, totalment. Perquè és com, sobretot des de la masculinitat, és aquesta cosa tan horrorosa del teu cos canvia, no sé què. I aquí està l'element de body horror que has comentat tu, que jo crec que és la signatura d'Alien. O sigui, això en el moment en què comencen a perdre això, i això, per exemple, en les últimes Ridley Scott ho torna a recuperar molt, ho té claríssim, que va de fer néixer, o el de la cesària, són les millors escenes, són les escenes que es veu que han gaudit fent, perquè al final hi ha una part que és com neixen els aliens a Covenant, a l'última, que surten com per l'esquena, que és com ja, per quina part no els hem fet sortir, no? És com, que fa molt de fàstic, no? I fan això que tot el rato, sobretot, a més, us juguen molt bé, que surt sang i sempre hi ha algú que li va a la cara, no? Que et penses, ai, Déu meu, quin fàstic. Ai, no? Boníssim. Juguen com això, no? Vaig veure una entrevista de la Sigourney Weaver que parlava de la pel·li i es veu que l'escena primera de quan surt. Sí, de quan li surt l'alien, que realment és real, o sigui que ells no sabien que allò sortiria d'aquella manera, esquitxaria tothom i que era una toma sí, això ho vaig veure. No s'esperaven tanta sang. No s'esperaven això i aquelles cares no són actuades. No, hi ha una toma molt bona de la Veronica Cartwright, l'actriu de la Lambert, que està tan impactada que estic... L'únic, de fet, que no s'impacta és sempre l'androide de Thorne, el sintètic de Thorne. Però sí que va impactar en el seu moment, eh? Això el primer cop que veus la pel·lícula... No, que no es veu que ell no està impactat pel que està succeint, no? És a dir, com a personatge d'alguna manera. L'únic que sap què està passant és sempre l'androide de Thorne.
I a més és l'únic que compleix amb el que se li demana d'entrada. Jo no sé si us quedeu amb Bishop i Ash d'entrada o amb els Davids de les segones David pel·lícules. és fascinant. David és molt guai, però també és que rucs de no comprovar que el que s'ha ficat a dintre Ja, l'última. és el que és, saps? És el bo. O Com a sigui, espectador ho saps, dius... clar, com a espectador tens claríssim, és com és que ells no ho veuen. I crec que no és el mateix quedar-se amb l'androide de la primera que de la segona, No. perquè són absolutament antagònics. I crec que ho fan expressament, Sí, no? Que el sí. primer és com dolent i el segon és bo. Sí, però a més ho veus el segon cop que ho veus, això. Que a més hi ha com uns planos molt ben posats de l'Ash, que quan tothom està freaking out, ell està com Ja. un superobservador. Ja. I mira que és obvi, però no t'hi fixes el primer cop. Ja. I després és tan obvi, Sí. però el primer cop que veus que jo la vaig veure que era molt petit, la primera pel·lícula, em vaig traumatitzar, o sigui, i així... Quantes vegades has vist la pel·lícula? Doncs no sé, I no t'has preparat aquesta pregunta per la taula. 20! 20 o així, no? Com a mínim. No sé, és que, home, quan la veus tan petit com jo devia tenir 7 o 8 anys, D'acord. I estava, vull dir, em va traumatitzar. I una de les coses que més em va traumatitzar va ser el moment de descobrir que aquell tio era un robot. Ja. I jo crec que la majoria de gent, quan ho va veure per primer cop al cinema, i ara ja la gent ja ho sap, però jo crec que és un, No, jo dels, per és mi un dels giros també. més increïbles. Més que el que surt l'alien Sí. a dintre, perquè un cop aquella cosa se li ha enganxat a la cara, tu ja t'esperes que d'allà sortirà alguna cosa. No saps com. Bueno, és que a més es diu Alien, la Ah, pel·li. clar, No cal ser... exacte. Sí, no es diu, Però- no es diu robot. Que aquell, diu- que no es aquell diu desgraciat Android, sigui, exacte, que aquell desgraciat sigui un robot i que A mi també és el que més em et va matar. impactar. És Sí. com... De veritat, Sí. Aquest uau! moment és... A mi el moment de la gota blanca és molt... és el que més m'agrada. Sí, és el que més em fa un plot twist. Sí, sí, jo estic d'acord. Sí. És això, perquè El en cap gos era moment... interior, en efecte. En cap moment han fet cap hint de que existeixen els robots. Clar, Sí, sí. Ningú parla de robots o... I fixeu-vos una mica que en el fons també amplia una mica el focus d'aquesta idea de la por a l'altre. Sí, sí. Perquè l'altre aquí ja no és únicament l'alien, ja no són la inoperància humana, sinó que és una altra dimensió, encara obrim una altra porta, no? Que és la de la intel·ligència artificial. No? Sí. Jo crec que amb aquesta idea em quedo. M'agradaria fer-vos una última pregunta molt breu. Si us haguéssiu de tancar una nau espacial a ser criogenitzats durant centenars d'anys amb una sola pel·lícula d'Alien per veure una i una altra vegada, quina seria? Alien versus Predator, no. Jo ho sento, diré una molt òbvia, però la primera. Sí, La primera. Jo també. totalment. I, uau. És la més Tu la tercera, no? Jo la tercera, evidentment, a mi el rotllo de Shakespeare m'agrada molt. M'agrada molt tenir-vos a aquesta taula tan superfructífera. Moltíssimes gràcies, Marina, Jordi, Violeta, ho repetiríem. I moltíssimes gràcies a vosaltres que ens veieu o ens sentiu des de casa. Us esperem a la propera.